El futbol es va començar a difondre per Barcelona a final del segle XIX. I des d'aleshores ha contribuït a configurar la ciutat tal com la coneixem. No es pot entendre del tot la Barcelona del segle XX sense l'impacte del futbol. Amb els equips de barri i els grans clubs, ha influït en els hàbits festius, l'ús de l'espai públic, les identitats col·lectives i l'economia urbana. A la darreria del segle XIX, els esports s'havien convertit a Barcelona en un signe de distinció de les classes benestants i el moviment regeneracionista en fonamentava la popularització d'acord amb les idees de l'higienisme. L'any de l'Exposició Universal? El 1888, Barcelona tenia fama de ciutat de societats esportives. El futbol va arribar gràcies a la immigració d'enginyers i directius d'empreses estrangeres, sobretot de britànics i suïssos. Les primeres notícies que s'hi jugava són del 1875 en un solar del carrer d'Aribau, a l'Eixample. Tanmateix, el nou esport fou poc rellevant fins al 1892. Llavors va començar a estendre's entre els joves de les famílies acomodades. Els gimnasos van ser la matriu de molts clubs. El 1899 es van fundar al nucli antic, prop de la Rambla, el Futbol Club Català al Gimnàs Tolosa i el Futbol Club Barcelona al Gimnàs Soler. Tots dos jugaven al Velòdrom de la Bonanova. L'any següent, els estudiants de la Societat Gimnàstica Espanyola van crear la seva secció futbolística embrió de l'Espanyol a la Universitat de Barcelona. Durant la primera dècada del segle XX van aparèixer un gran nombre de clubs, alguns de vida breu, que aviat es van fusionar. El futbol, que al principi era un esport de les elits burgeses, es difonia ràpidament entre les classes populars. El procés tenia a favor que augmentava de manera progressiva el temps de lleure dels obrers, després que el 1919 s'aconseguís a Barcelona i per primera vegada al món la jornada laboral de 8 hores amb la vaga de la canadenca. Els camps de joc es van començar a multiplicar, des de l'Eixample fins als antics pobles agregats al 1897. En molts casos s'aprofitaven solars buits, però quan la pressió per construir es feia sentir, els clubs no en podien renovar el lloguer i s'havien de desplaçar cap a la perifèria. No hi havia camps públics. El 1900 Barcelona disposava de 6 camps, 2 anys després ja en tenia 12. Les competicions van exigir que s'apliqués una reglamentació als terrenys de joc i l'augment d'espectadors del futbol professional va comportar l'aparició de camps tancats per cobrar-hi entrada. El futbol va agafar tanta rellevància que es va convertir en un motiu de reivindicació femenina. En un temps en què els esports de contacte no es veien adients per a les dones, el 1914 va aparèixer a Barcelona el primer equip de futbol femení, l'Spanish Girls Club. Malgrat la seva empenta, però, no va poder superar l'allau de crítiques que rebia i va durar poc. Des de 1920 fins a l'esclat de la Guerra Civil l'any 1936, es van crear 80 clubs, la majoria als barris més populars. Tanmateix, l'activitat dels equips amateurs es diferenciava cada vegada més dels pocs equips professionals que feien del futbol un espectacle. La conversió del futbol en espectacle de masses va tenir molt d'impacte.
Els dies de partit el trànsit urbà es trastocava i durant tota la setmana els mitjans de comunicació parlaven de futbol. Els diaris esportius es van afegir a la iniciativa de la premsa general i el 1928 Ràdio Barcelona va retransmetre el primer partit a Espanya, entre l'Irun i el Barcelona. A Barcelona, futbol, obrerisme i catalanisme anaven de bracet, per bé que també hi havia clubs d'altra mena. En els anys de la dictadura de Primo de Rivera, les autoritats estaven molt pendents del futbol. El 1925, la Guàrdia Civil va clausurar els camps del Barcelona i el Júpiter per haver xiulat l'himne espanyol. Al llarg del primer terç del segle XX es va consolidar, als antics pobles agregats, una xarxa prou extensa de clubs mitjans, com a resultat de la fusió de clubs menors. Aquest fou el cas de l'Europa de Gràcia, el Júpiter i el Martinenc de Sant Martí, la Unió Esportiva de Sants, la Unió Atlètica d'Horta o la Unió Esportiva de Sant Andreu, tots ells molt arrelats al teixit humà del seu entorn social. Mentrestant, el Futbol Club Barcelona i el Reial Club Deportiu Espanyol, que figuraven entre els primers clubs fundats a la ciutat, ja eren plenament professionals i representaven Barcelona fora de l'estat, per tota Europa i també Amèrica. El seguia a distància a l'Europa. Durant la Guerra Civil, el futbol va contribuir a aixecar la moral en una ciutat bombardejada. Els clubs es van reorganitzar, enmig del debat sobre les col·lectivitzacions, i les competicions es van haver d'adaptar a les circumstàncies. El 1939, acabada la guerra, la dictadura de Franco va emprendre una repressió duríssima, depurant els clubs dels elements discordants, fins i tot els clubs més petits. Se'ls va obligar a castellanitzar el nom i a canviar els símbols. Es tractava de desvincular esport, societat i cultura i fer del futbol un instrument per promoure el règim i descatalanitzar el país. Malgrat que la dictadura franquista pretenia imposar als clubs una pràctica esportiva social, moltes entitats es van mantenir com a referents per al públic. En el futbol professional continuava havent-hi rivalitat local entre el Barça i l'Espanyol, si bé encara era més forta la pugna entre el Barça i el Real Madrid, que era vist com el club preferit del règim. En la dècada de 1950, el camp del Futbol Club Barcelona, rebatejat com a Club de Futbol Barcelona, es va convertir en l'espai de trobada més concorregut de la ciutat que les autoritats franquistes no aconseguien de controlar del tot. El 4 de març de 1951, en ple boicot als tramvies per la puja del preu, que fou la primera gran protesta contra la dictadura, els barcelonins van tornar a casa a peu sota la pluja, després del partit Barcelona-Santander. Els tramvies que els esperaven se'n van tornar buits. Entre 1951 i 1957, els partits del Barça de les 5 copes, amb Kubala, van ser un bàlsam enmig de la grisor franquista. Com que l'estadi de les Corts havia quedat petit, el 1957 es va inaugurar el Camp Nou. 3 mesos abans sortia el primer Seat 600 de la fàbrica de la Zona Franca i aviat van aparèixer els nous utilitaris a prop dels camps. Barcelona recuperava reprenent la tradició industrial automobilística. Dos anys després, quan s'havia de televisar a Espanya el primer partit, un Real Madrid-Barcelona, es van acabar les existències de televisors a les botigues. La irrupció de la televisió, convertida en el nou electrodomèstic del moment, va marcar el 1959 un abans i un després per als grans clubs. Als anys 60 es podia mirar cada diumenge a la tarda la retransmissió televisada d'un partit de primera divisió. Ara bé, poques famílies tenien televisió i els bars es van convertir en el lloc de trobada per seguir el futbol professional a canvi d'una petita consumició.
Al mateix temps, els clubs de futbol veïnals van ser una de les primeres associacions que es van crear als barris nous en expansió per la immigració provinent de tot Espanya en els anys del desarrollismo. La inscripció dels equips locals en les competicions afavoria que jugadors i seguidors entressin en contacte amb altres barris i poblacions. El futbol, com les parròquies i després les associacions de veïns, propiciava les relacions socials aleshores que la dictadura franquista havia prohibit els partits polítics i els sindicats. El dinamisme social dels nous clubs a les perifèries s'afegia a la persistència dels clubs mitjans als barris populars tradicionals. Aquestes identitats de proximitat s'amalgamaven amb l'adhesió emocional als grans clubs i el que representaven. El Barça va excel·lir com a espai compartit i de pacte sociocultural, perquè es va convertir en més que un club en temps d'una immigració intensa que tenia interès a incorporar-se a la societat i la cultura catalanes. La formació de penyes futbolístiques va contribuir a establir ponts entre la vida als barris i l'adhesió als grans clubs. Ara bé, el futbol continuava sent un món d'homes i masclista, que va començar a qüestionar cada cop més dones. El record de l'Spanish Girls Club de 1914 era molt tènue quan, el 1970, el Barça va obrir una primera línia de futbol femení. Van caldre 10 anys més perquè, durant la transició democràtica, la Federació Espanyola reconegués el futbol amb dones. L'any 1982 el Camp Nou va acollir l'obertura de la Copa del Món de Futbol. Això va reforçar encara més la deriva del futbol cap al negoci de l'espectacle, organitzat segons criteris empresarials, i també va impulsar el turisme a la ciutat, que es va reforçar a partir de 1992 amb els Jocs Olímpics. La concepció empresarial dels clubs venia de lluny, per la necessitat de gestionar jugadors, patrimoni i comptabilitat, però la dècada de 1980 va marcar un salt qualitatiu i els canvis legislatius de 1990 van potenciar encara més la conversió dels clubs en negocis lucratius. Els grans fitxatges, els drets televisius, l'administració dels immobles i l'expansió del marxandatge van transformar els grans clubs en poderoses empreses de l'entreteniment. A Barcelona, tan sols l'Espanyol i el Barça, i sobretot el darrer, disposaven de prou recursos i patrocinis per formar una plantilla dins de l'Star System mundial, actuar en el sector immobiliari i construir noves infraestructures. El futbol business es va convertir en una part de la indústria global de l'espectacle, amb repercussions més enllà de l'àmbit esportiu. Així, tot allò que ha envoltat el Barça ha tingut un impacte en la marca Barcelona i també en com es mostren la metròpoli i Catalunya a escala mundial. D'altra banda, ha contribuït en la construcció d'Europa a partir de les relacions que s'han teixit entre ciutats amb la Lliga de Campions. Mentrestant, a escala local, la xarxa amateur de clubs petits i mitjans entrava en una nova etapa que es vinculava amb l'administració democràtica, les escoles i altres entitats. A les dècades de 1980 i 1990, la política municipal d'espai públic i d'equipaments va afavorir que altres esports creessin vincles socials i d'identificació amb el territori. El futbol ja no era l'únic que feia aquesta funció. Al mateix temps, el món del futbol s'obria i es feia divers. En la temporada 1988-1989 va néixer la Lliga Femenina Espanyola i el 1991 la Copa Mundial Femenina de la FIFA. De mica en mica, doncs, els clubs barcelonins van incorporar equips femenins. A l'alba del segle XXI, altres col·lectius han seguit l'exemple de les dones i reivindiquen un ple reconeixement social. D'ençà de 2007 s'ha viscut una profunda crisi econòmica seguida d'una crisi sanitària. Però el futbol s'ha adaptat a tots els canvis. Ha passat més d'un segle des que es va popularitzar a la ciutat i s'ha mantingut en les circumstàncies més diverses. Tot comptat, la trajectòria del futbol ofereix una perspectiva rellevant de la història de Barcelona al segle XX.